Ah, vale, molt bé. Ara se'm farà estrany fer un faristol sense... Doncs bé, molt bona tarda. En primer lloc, dir-vos que aquest és el primer faristol que fem després de 2 mesos i escaig, atenent la situació d'emergència sanitària, i volíem fer una valoració de tot el treball que ha anat fent el govern durant aquests mesos. A nosaltres ens sembla preocupant la deriva que està agafant el govern de governar a base de decrets, a base de resolucions, cosa que menysté de forma sistemàtica l'oposició i també escapa, en certa manera, a la fiscalització parlamentària. Per això ens n'alegrem de poder tornar a l'activitat presencial al Parlament per poder fer la nostra feina de fiscalització. De fet, ens preocupa, per exemple, per les adjudicacions que està fent el govern durant aquest període de normativa excepcional. Una de les últimes de Ferroser, que és una empresa filial de Ferrovial, o, per exemple, per les concessions que encara mantenen amb empreses com Eulen o Godià en els casos de la gestió de les residències de gent gran. Precisament per aquest motiu hem presentat una moció per al proper ple del Parlament en la que demanem, per una banda, una repriorització de la despesa pressupostària, per tant, una modificació pressupostària per atendre la situació d'emergència sanitària en la que ens trobem i també a la crisi ecosocial i econòmica que se'ns presenta, amb les conseqüències que això té per la majoria de la població. I, per altra banda, també demanem amb aquesta moció rescindir de forma immediata el contracte negociat i sense publicitat que es va subscriure el passat 29 de maig del 2020, justament aprofitant aquesta normativa d'excepcionalitat i la possibilitat de subscriure contractes d'emergència. Un contracte per valor de 18 milions d'euros, tornem a repetir, amb una empresa filial de Ferrovial. Per altra banda, també volíem denunciar el problema que existeix a nivell del model de seguretat, el model policial i amb el cos dels Mossos d'Esquadra. Que hi ha un problema amb el model policial, amb el model de seguretat, amb el cos dels Mossos d'Esquadra és evident. Podríem fer un llistat molt llarg. Racisme policial i institucional, com el que hem vist a Premià i a Manresa. Fets que condemnem fermament. Persecució política als moviments socials. Veiem també una restricció del dret de protesta constant i una restricció de drets aprofitant el marc de la situació d'emergència sanitària. Identificacions preventives. Ja fa molts anys que la CUP treballem en aquesta línia. Bales de goma, Tàsser, unitats antiavalot de la Brimo i de la Arro. Veiem que hi ha una manca absoluta de transparència, manca de fiscalització que el que fa és fomentar un clima d'impunitat a dins del cos de Mossos d'Esquadra. I encara, a dia d'avui, seguim esperant els resultats de l'auditoria més gran de la història dels Mossos d'Esquadra que s'havia d'haver presentat el mes de març i que encara avui no s'ha presentat. I, per altra banda, volem posar de manifest que quan hi ha un problema, el primer que s'ha de fer, o el primer pas que nosaltres creiem que s'ha de fer, és reconèixer que hi ha aquest problema i posar-se a treballar per cercar solucions.
ja ho comentava, la CUP hem estat 3 legislatures i més legislatures que seguirem treballant a fons aquest tema. Hem demanat la retirada de les acusacions particulars de la Generalitat al moviment independentista, a la dissidència política, aquelles que lluiten pel dret a l'habitatge, a les feministes, a les ecologistes, i veiem que aquestes acusacions particulars segueixen vigents. Per altra banda, hem demanat la dissolució de la Brimo i de la Arro en infinites ocasions, la dimissió, la destitució del conseller Buch. Hem pogut denunciar determinades actuacions arbitràries, inclús del director general Sallent, que recomanava mitjançant una instrucció als Mossos apostar per al delicte de desobediència encara que no hi hagués un acte de desobediència per part de la persona que era sancionada. Hem demanat la prohibició de bales de goma, de tàser, de la tècnica del carrusel. Hem mostrat tolerància zero amb el racisme institucional i amb el racisme policial i hem demanat formacions en aquest sentit de forma continuada als cossos policials. Però, en canvi, estem veient que Esquerra Republicana i Junts per Catalunya, que recordem que fa més d'un any que coneixen ja aquesta agressió al company de Manresa, lluny d'assumir un problema que no és aïllat, que és un problema estructural, que venim denunciant des de ja fa molt de temps, i posar-se a treballar per buscar les solucions pertinents, doncs veiem que tornen a protagonitzar una altra guerra de retrets, en la que inclús hem pogut veure com Junts per Catalunya demana al Departament d'Interior o com Esquerra Republicana demana que es depurin responsabilitats tirant pilotes fora i culpant-se mútuament. Nosaltres entenem que la situació és prou greu perquè això no es basi en tirar pilotes fora, en tirar-se retrets uns als altres i que ens posem a treballar d'una vegada per totes per depurar responsabilitats a dins del cos dels Mossos d'Esquadra i transformar el model de seguretat i, en conseqüència, també el model policial. Per posar un exemple que es podria haver donat seguint simplement el reglament intern. El govern podria haver optat per suspendre de sou i de feina els 6 agents implicats en l'agressió racista al Bages, però en canvi no ha optat per aquesta opció i, per tant, demanar-se uns als altres, retreure's uns als altres en comptes d'actuar, de buscar mecanismes de fiscalització, de dissoldre unitats antiavalots que no tenen cap sentit, com la Brimo i com la Arro, o de precisament suspendre de sou i feina aquests 6 agents implicats en un cas que és evident que és un cas de racisme policial, ens sembla que no és el més adient. De fet, el que estem veient és que el full de ruta d'Esquerra Republicana i Junts per Catalunya avui passa per una pugna partidista que ha generat aquesta voràgine de retrets constants que, segons el nostre parer, no aporten res ni beneficien en res a un projecte independentista, a un projecte transformador. I nosaltres entenem que ara mateix és més important que mai defensar un projecte independentista, defensar una alternativa, defensar un projecte transformador que pugui donar sortida a les demandes populars, a les reivindicacions populars i que pugui fer front a la situació tan complicada a nivell econòmic i a nivell social que viurem en els propers mesos. Per altra banda, veiem també aquesta pugna que es basa en a veure qui se situa millor de cara a unes eleccions que vindran properament
I nosaltres, en aquest sentit, estem treballant en un projecte que sigui una alternativa, en un projecte nítidament anticapitalista, feminista, ecologista i independentista, que sigui un projecte que estigui en consonància amb el moment polític que estem vivint i que defensi l'autodeterminació i la sobirania davant de l'ofensiva recentralitzadora que estem vivint i davant d'un moment en què vindran cada vegada temps més difícils per la classe treballadora. Per altra banda, també volíem parlar de del dictamen, no, de la resolució del Tribunal Suprem que ha prohibit l'ús de banderes LGTBI a l'exterior dels edificis públics. I fem una crida a tots els ajuntaments dels països catalans per visibilitzar la diversitat sexual i de gènere i per poder demostrar que als països catalans hi ha pobles i ciutats compromeses amb la llibertat d'expressió i amb la lluita LGTBI i que unegin les banderes LGTBI a tots els ajuntaments. Per altra banda, també volíem mostrar la nostra gran preocupació davant de la notícia que hem conegut de que hi ha 800 desnonaments actualment aturats a Catalunya i que es reactivaran també quan s'acabi la vigència de l'estat d'alarma. Sabem que durant la vigència de l'estat d'alarma ja hi ha hagut desnonaments, que les mesures de protecció davant dels desnonaments han estat molt mínimes i només per aquells desnonaments derivats d'una pèrdua de capacitat econòmica per la situació d'emergència sanitària, per l'aparició del Covid, però ara ens trobem amb 800 desnonaments aturats als jutjats. I nosaltres ens preguntem com pot ser que en un moment de normativa d'excepcionalitat, en un moment que s'ha aprofitat per fer contractes amb la filial de Ferrovial, en un moment en el que s'està aprofitant també doncs, per rescatar empreses privades, com pot ser que no s'hagi regulat ja la prohibició de desnonar a les persones que necessiten un sostre i que per al simple fet de ser persona haurien de tenir garantit un dret tan fonamental com és el dret a l'habitatge. No entenem com no s'ha regulat de forma immediata els preus del lloguer i també ens preocupa el fet de que no s'hagin posat els habitatges turístics a disposició de les persones per cobrir el dret a l'habitatge. I per últim, també volíem informar-vos de que avui a la mesa del Parlament i en consonància amb el que ja ha estat treballant aquesta cambra en el marc del Pla d'Igualtat, de fomentar mecanismes que el que facin sigui promoure i desenvolupar la perspectiva de gènere i el reconeixement i la importància social de que aquesta perspectiva de gènere sigui present en el Parlament, en aquesta cambra parlamentària, doncs hem proposat a la mesa del Parlament, a la resta de grups parlamentaris, que en les actes de les sessions, tant del ple com de la Junta de Portaveus, com de la Mesa, com de les comissions d'estudi legislatives, al final de les actes de les sessions consti el número d'intervencions d'homes, el número d'intervencions de dones i el temps d'aquestes intervencions també segregades per homes i dones, de tal manera que podem veure quin és el nivell de participació política, que això vagi constant en les actes i així puguem anar corregint una tendència que, segons la diagnosi que ha fet aquest propi Parlament, sabem que existeix. I bé, dit això, quedo a disposició de les vostres preguntes. I bé, com no hi ha preguntes, acabem aquesta compareixença de premsa.